vam veure que, clar, estudiar els mapes topogràfics en plan com s'ha fet sempre era una mica avorrit. Aleshores vam dir, home, projectem-ho en 3D, fem un cim, fem la idea de fer-ne un. O busquem com fer-ho i vam veure que no hi havia informació, o que n'hi havia molt poca. Estem molt contents de tenir-vos aquí. És un treball que ens ha fet molta il·lusió de portar-lo a terme. Els alumnes han disfrutat molt, els professors també. I vam dir, ostres, doncs per què no fem nosaltres un projecte en el qual haguem de fer una maqueta? Volem fer mapes topogràfics, els hem d'interpretar, volem fer cims, quins cims fem? I és que ens va sortir automàtic, els del Kilian. Que ell està, té un projecte, està treballant en cims, doncs va, ens seguirà molt bé per fer un fil conductor. Doncs durant aquest any hem estat fent un projecte sobre els summits of my life durant, bueno, entre totes les matèries de l'escola, doncs totes han entrat una mica en aquest projecte, que cada matèria doncs, des del seu àmbit treballàvem unes coses o altres del projecte. I el que ens ha agradat molt és que han sigut els alumnes els que ens han anat aportant moltes idees. I clar, això és molt enriquidor per ells. I consta de les següents parts. La valoració és que el resultat ha sigut, jo crec que molt bo, i que hi ha hagut molta feina al darrere, la veritat. Mm. La veritat és que si no ens ho esperàvem al començament. Sí, però ha sigut maco doncs, poder una mica combinar, enllaçar totes aquestes coses. El vincle del Kilian, el tocar de peus a terra, en fer-ho real, palpable, i que no és un cim qualsevol perdut o que surt a les pel·lis, sinó que el fa una persona concreta, i propera, perquè Kilian, en definitiva, el sentim proper.